M'agrada llevar-me de matí i anar a pescar a la platja i veure el sol sortir i l'aigua besar la sorra blanca. M'agrada llevar-me de matí i veure sortir les barques de l'espigó de garbí que sobre l'aigua fan estelades. El nostre campanar és vell però fort. La seva música són les campanades que canten a la pau, a la vida, a l'amor. I quan és la festa major, estan com encantades, celebrant l'ofici del nostre sant patró. Que bonic el campanar i les campanes, on s'hi posen els coloms i l'ocell cantor. Apareix el tiu per sobre les teulades, cridant els fidels a toc d'oració. Campanes que canten a Pasqua, quin goig ens fa la vostra veu, amb vostre amor i vostra parla, oh, quantes coses ens dieu. A la Rosa vaig conèixer, com molts altres, a l'Ateneu. I tant Antoni com jo ens hi vam fer molt amics, perquè és persona agradable i molt fàcil de tractar. Feia poc temps que era vídua i ja tenia problemes als genolls per caminar. Això li va anar augmentant, però ella, que és molt valenta, tot ho ha anat superant, sense deixar de fer res del que havia fet abans. Ací vaig néixer. Tot el meu record perdura en el carrer d'aquesta vila. Ella em nodrí de somnis i el meu hort de flaire verge, d'una edat tranquil·la. Enllà, l'Androna, i més amunt, el cel que em donà sol i lluna de bellesa. Jo feia, a estones, voleiar l'estel de somnis d'infantesa. L'escola m'encongia. Plaïa'm l'anar sol i perdre'm en el llibre de Déu, per ma fortuna. Sentíem, a trenc d'alba, rossinyol. De dia, em posà la ploma al sol. De nit, la lluna. Del jardí de Vilassar, el baràton és una flor que segueix la tradició de la seva festa major. Començada pels nostres avis, els pares la van seguir. Els fills ja hi col·laboraren i la fan possible als veïns. Tots els que són del Barato i aquells que vulguin venir, una festa tan marxosa, només la trobareu aquí.